Era una persona muy excepcional. Una persona con la fuerza de 1000 elefantes. Era un home sense por. Era un home que no n'hi ha dos. Vicenç era una persona que era contemplativa amb l'acció. Era altruisme. Humanista. And loving person. I like him. I love him. Va ser un home irrepetible. Vicente Ferrer era lo que hubiéramos querido ser algunos. Em dic Sara Crespo, tinc 35 anys. Tinc la síndrome d'Uixart, una malaltia genètica que fa que no hi senti i, a més, tingui pèrdua del camp visual. Anantapur és així. I així és com jo veig i sento el món. Però hi ha una imatge que veig força clara. És la que ha identificat arreu Vicenç Ferrer, la del seu gran paraigua negre. Un paraigua que ell ja no sosté, però que continua donant aixopluc a la dignitat de 3 milions de persones a Anantapur. La imatge que es recorda a la seva tomba al costat de l'hospital que va construir a Batalapalli. Us vull parlar de la gent d'Anantapur a qui fascinen els retrats, que s'aturen quan veuen una càmera, seriosos, amb ulls profuns i nets. Vull parlar de la seva felicitat, de la felicitat de les coses petites i de cada dia, de la felicitat d'ajudar, de la que ens produeix la felicitat dels altres, de la que transmetem. Us vull parlar de la felicitat segons Vicenç Ferrer. El Vicenç deia que si tu ets feliç, és molt fàcil donar felicitat. Felicidad para él era en la gente, para ayudar a otra gente. Hacer feliz a los demás, ¿no? Recuperar la dignidad. La clave de la felicidad es estar en el equilibrio espiritual de quererse a sí mismo y amar a los demás. Es una de sus frases que a mí me gusta mucho. Vicenç Ferrer va arribar a Anantapur l'any 1969. I va arribar per quedar-s'hi, i amb pressa. Però la pressa de Vicenç Ferrer no era per salvar el món, ni l'Índia, ni Anantapur, ni per salvar ànimes. La seva pressa era per salvar persones. I tenia pressa perquè... Ell sempre deia, el que té gana ara, no es pot esperar demà. Y yo pregunto a mi padre, papá, mucha gente pregunta, ¿qué hacemos? Moncho, no pierdes el tiempo, ni tuyo ni mío. No tengo interés en lo que hemos hecho. Si quieres decirme algo, hay que decirme lo que falta. O sigui, ell mai es posava límits. Ell veia un problema i de seguida estava veient la solució. La felicitat segons Vicenç Ferrer és un viatge per Anantapur i la seva gent. Ell tenia pressa per la felicitat de cada dia i va entendre que la felicitat són les persones. També podria ser tenir 6 dits a cada peu. La felicitat és una mirada. La felicitat és una dona amb la seva bufalà. La felicitat és un nen que treu aigua d'un pou. La felicitat és un quiròfan. O veure respirar un nadó. La felicitat és una pissarra. És poder dir t'estimo. La felicitat és saludar a qui no pots veure. Namaste. La felicitat és un aspersor regant. És encendre un foc.
és tenir una filla. És poder-te fer una foto al porxo de casa teva. I també que la casa porti escrit el teu nom. La felicitat és estar orgullós de la teva dignitat. La felicitat és estar sota un paraigua, fins i tot si no plou. La felicitat, segons Vicenç Ferrer.